el creixement del port d'Eivissa o del port de Dénia o una marina nova significa més pressió de fondejos o damunt del nostre parc natural. També la pressió d'activitats que, si bé no són iniciades des d'aquí, es practiquen damunt de la nostra illa, com per exemple activitats d'excursions, que realment el que ens porten és un turisme absolutament subvencionat, que venen amb el seu pícnic, ens deixen els residus que, com tots sabeu, a més els hem de transportar fora. A més d'això, crec que tenim un problema que s'està iniciant en els últims anys, justament perquè Formentera és una illa que ha aconseguit mantenir-se mediambientalment millor que altres indrets turístics i això ha cridat a moltíssimes empreses, entre d'altres franquícies i grans economies contra les que haurem de lluitar en el sentit de traslladar la necessitat absoluta de mantenir la nostra identitat. També, evidentment, les normatives tant de la comunitat autònoma, estatals o europees relacionades amb el que és la liberalització, la lliure circulació de persones, economia, mercats i les decisions de la Comissió Nacional de Competència no ens ajuden a prendre decisions, encara que crec que la bona notícia és que ja comencen a donar passes cap a la sostenibilitat o cap a la defensa dels drets més importants. Podem posar un exemple en temes d'habitatge. Quan es parlava que era impossible regular els habitatges turístics, ja hi ha sentències que no donen la raó al Comitè Nacional de la Competència i sí donen la raó a que hem de començar a treballar per la defensa d'aquests drets. En aquest sentit, crec que en les últimes dècades s'han donat passes molt importants, com per exemple la regulació de dietes, el PTI de l'any 2010, que l'anterior va ser a l'any 89, i sí que és cert que segurament passats tots aquests anys, i justament estem aquí avui per això, haurem de fer una revisió perquè ningú s'esperava aquesta evolució tan ràpida en un moment, sobretot, de crisi nacional com teníem l'any 2010, que va iniciar l'any 2008, però aquest PTI va fer inedificable els anells, va prohibir noves activitats a rústic, creant un catàleg d'activitats existents, va introduir restriccions a les parcel·lacions i segregacions. Altres temes molt importants que crec que s'han d'anomenar és la reactivació de la cooperativa i els fons de terres, amb més de 300 hectàrees que s'estan treballant a dia d'avui, el Formentera Eco i la regulació d'entrada de vehicles, que quan vàrem començar a parlar d'això tothom deia que això era absolutament impossible i a dia d'avui ho tenim com a projecte pilot i encapçalant aquest objectiu d'evitar la massificació de vehicles, amb un acord i un consens absolut de reduir en 4 anys un 16% del nombre de vehicles damunt de l'illa, la zonificació i limitació de places turístiques que ha comentat Nana, que també és molt important i som l'única illa de les Balears que l'ha dut a terme després que el govern balear aprovés la llei on es permetia aquesta zonificació i limitació de places, el projecte Safe Posidonia Project, que justament tractava de trobar finançament per estudis relacionats amb la protecció de la Posidònia i també de traslladar la importància que té no només la Posidònia, sinó en general tot el nostre territori, el nostre entorn i que l'hem de protegir per futures generacions i perquè és part de la nostra identitat. I per finalitzar, dir que moltes vegades, i crec que això ens passa a tots, que ens agradaria anar molt més ràpid i aconseguir els nostres objectius molt més ràpid, però que certament cal també la conscienciació de tota la ciutadania, el consens entre la ciutadania, els empresaris, els partits polítics, per prendre decisions que no significaran en poc temps passes enrere.
Crec que l'objectiu que tenim és clar, que és la protecció de l'entorn, la qualitat de vida del resident i la salvaguarda de la nostra identitat, cultura i patrimoni. Més turisme en els últims anys ha significat més desigualtat, ha significat menys qualitat de vida dels nostres residents i justament això és el que estem sentint i el que haurem de fer front els pròxims anys i prendre les mesures per poder revertir aquesta sensació, que no és una sensació, que és una realitat i que la pandèmia ens ha fet veure. La Covid no pot significar en cap cas passes enrere i per això Formentera s'ha situat des del principi en contra de totes les normatives d'agilització i facilitació econòmica i de projectes que pogués significar una reducció de la protecció del nostre entorn. Molt bé, moltes gràcies, presidenta. Maria Marí ve en representació del GenCop, una entitat que ha tingut un paper molt rellevant pel que fa a la defensa del nostre medi ambient i va ser especialment actiu en aquells primers anys dels que parlàvem i va tenir una activitat frenètica en aquest sentit, que bé, forma part del llegat mediambiental que tenim avui en dia, doncs gran part de la seva tasca. Maria, quan tu vulguis. Bé, bona nit. En primer lloc, agrair Obra Cultural haver estat capaç i tenir la valentia de presentar aquest escenari avui en aquesta taula. El fet que Obra Cultural es plantegi aquest debat a dia d'avui mostra amb tota l'evidència que es senten molt preocupats per aquest model territorial d'illa aquí a Formentera. Parlant fa uns dies amb la seva presidenta, me comentava que vivia amb especial preocupació la desmotivació social que pateix aquesta illa, com pateixen altres indrets també, a Eivissa també es nota moltíssim, i això és un fet molt preocupant. Aquí tenim a Pep Maens. Jo admiro la tasca que va desenvolupar aquella coordinadora d'entitats cíviques. Quan Formentera s'ha vist amenaçada, ha estat capaç de reaccionar i com ho va fer. I penso que vivim actuals que són extremadament complexes i dic això perquè no només hem de lluitar contra amenaces, sinó que aquestes amenaces ja no tenen un nom concret d'una empresa, d'un multimilionari, sinó que és una amenaça d'una massificació que ens arriba per tots els costats. El que ha dit Sandra i el que ha dit també Anna, evidentment, seran problemes molt greus a treballar tots junts, temes de competències, massa escampades amb administracions, incompetència d'alguna administració que no actua i no fa els deures i que paralitza tot un procediment o una línia de treball d'un consell, d'un ajuntament. Per tant, la feina que hi ha que portar endavant és molt complexa, comporta molts de problemes, fins i tot a escala social en la societat de Formentera, i fins i tot també pot tenir un rèdit polític davant d'unes eleccions. Aquí hi ha un tema que, evidentment, és evident, però que s'ha de tractar amb total transparència. La gent que arriba actualment a Formentera, per totes les línies, bàsicament tothom, com nosaltres mateixos que hem vingut aquí, Margalida i jo, arribam amb vaixell, arribam pel port de la Sabina, però hi ha moltíssima altra gent que arriba mitjançant embarcacions durant temporada turística, i hi ha que buscar les fórmules d'aturar una mica aquesta massificació que viu Formentera. Jo penso que hi ha que dissociar aquest sentiment tan arrelat a Pidiuses de que quan arriben els mesos de juliol, agost, setembre, la qualitat de vida, evidentment, se redueix d'una forma dràstica. Jo ho diu personalment, jo que em declaro enamorat de Formentera i molt preocupat pel futur que es produeixi en aquesta petita i bellíssima illa, però penso que hi ha que separar aquest concepte de que patir 3 mesos aquesta angoixa, aquest estrès, aquesta massificació, cues per totes bandes, cues per entrar en el parc natural i anar a unes platges determinades, a les cruïlles, a les rondes. Jo penso que això és un concepte que hi ha que anar trencant i hi ha que anar comunicant a la gent. A part d'aquesta línia que hi ha, que si hi ha una remodelació, si hi ha uns canvis importants,
també afectaran a la població de Formentera, poden comportar fins i tot algunes reduccions de benefici, perquè si hi ha una remodelació, evidentment, hi haurà sectors, hi haurà famílies, hi haurà gent també de Formentera que veurà reduïdes algunes parts, diguem, del que és el seu negoci habitual, però penso que reconduir el model turístic, anar cap a un model turístic diferent, menys massificat, buscar línies complementàries, penso que ha de ser la línia a seguir. I hem de viure aquesta remodelació o aquest canvi des del punt de vista que quan s'actuï per regular la massificació turística que arriba, evidentment, en els llocs on estan avui massificats, on estaven l'any 2019, diguem-ho així, la gent de Formentera, quan vagin a aquells indrets, la qualitat seva de vida, el gaudi d'aquell espai, com també del sector turístic que ens visiti, serà molt superior. El fet que un turista arribi a un punt concret per anar a les illetes, que és el punt neuràlgic, i tingui que fer cua durant temps dins un cotxe passant calor i finalment llavors no arriba a entrar i té que fer mitja... Això no és qualitat turística tampoc. Jo penso que hem de valorar el producte turístic Formentera, que té una marca inimaginablement potent. Tothom vol venir a Formentera. Jo recordo les paraules d'en Raimon Torres, i s'ha comentat també l'època aquella en Ramon Lafarc, que vaig tenir el plaer d'entrevistar, de conviure amb ell, també amb en Raimon. Ho deien molt fàcilment, si és que no estem inventant res. Si jo vull venir a Formentera, he d'agafar el telèfon, reservar un espai. Si no hi ha lloc, o canvic de dates i venc fora de temporada alta, o me'n faig a una altra banda. Però la línia i el model territorial que hem de generar l'hem de decidir entre tots nosaltres. I introduir el concepte de que per davallar, diguem, la intensitat turística, el nombre de turistes que arriben aquí a Formentera, no implica... O sigui, és una inversió realment. És una inversió en qualitat de vida, és una inversió en salut, és una inversió fins i tot de cara a que el turisme visca millor, i és l'única forma que tenim de mantenir aquest producte turístic. Quan s'inverteix en recuperació de murs de pedra, no estan fent altra cosa que mantenir el paisatge agrari viu. S'està fent un esforç, però s'ha d'incrementar. La cooperativa d'Escamp, afortunadament, està sent un èxit. Camina molt a poc, s'ha d'ajudar en el màxim possible. I bé, dit això, hem de canviar un poc el xip, diguem, dins del terme sostenibilitat, avui totalment prostituït, perquè l'utilitza tothom parlant de qualsevol cosa. L'única línia que s'ha tingut en compte dels tres eixos que té aquest terme és l'economia. I això és molt trist, que siguem una societat venuda a l'economia. Formentera té tant de tirón que aquí vol venir tothom a sucar silla de Formentera. I és la societat aquí representada i les administracions implicades que han de traçar una full de ruta clara, consensuada políticament, emparada per la coordinadora d'entitats cíviques o qui faci falta perquè modeli també aquest procés, perquè no ho pot fer el Consell de Formentera tot sol, i la full de ruta serà enormement complexa, molt, molt complexa. Però no es pot generar el debat, per exemple, que una decisió política comporti un canvi de legislatura amb un grup polític diferent. Això és una mica covard, permeteu-me que ho digui així, quan el que està en joc és l'interès de tota la població de Formentera. I és aquesta població la que ha de posar les línies claus i utilitzar totes les eines possibles, que llavors si tenim temps amb el debat anirem comentant aquest caire, perquè d'un possible entrebanc que hi hagi, llavors si en cas tenc temps ja ho comentaré, puguem fer-ne una fortalesa que ens ajudi a remodelar trànsit marítim, l'afluència prèvia per arribada de persones a Formentera i la problemàtica d'aquesta illa. I m'estic escampant moltíssim, per tant, llavors seguirem parlant. Gràcies. Molt bé. Parlàvem d'intervencions de 2 minuts inicials. Les hem superat en escreix, aquests 2 minuts, però és important, és interessant, i jo crec que els missatges estan quedant totes les postures bastant clares. En aquest cas, com a representant de la Unió de Formentera, aquesta nit ens acompanya en Llorenç Còrdova. Com vulguis, Llorenç. Moltes gràcies.
Bona tarda a tots aquí presents. Agrair sobre Cultural Balear i la seva presidenta es convidar-me per estar aquí. També vull aprofitar que està en Pep per donar l'enhorabona a la coordinadora d'entitats cíviques. Va fer una enfeinada i va ser la llavor de la mobilització social a Formentera i que llavors ens ha servit molt per protegir-nos en aquest sentit. Bé, jo he estat l'últim, m'heu matxacat molts de temes que volia treure, però de tot això estic content en que veig que tots en sa base estem d'acord, i no només en sa base, sinó molt més que en sa base. Veig que al final aquí tots pensam el mateix. M'agrada molt la idea que diu en Marià de fer un consens entre tots els grups polítics, que estiga qui estiga, es segueixi aquell plen, tant a la societat com als partits polítics, per supost, aquí el que mana és la societat. I bé, parlaré també de la sostenibilitat, perquè si no em quedo fora de joc. Jo m'havia portat una definició que m'agrada molt, que diu que la sostenibilitat es refereix, per definició, a la satisfacció de les necessitats actuals sense comprometre la capacitat de les generacions futures per satisfer les seues, garantint l'equilibri entre creixement econòmic, cura de l'entorn i, sobretot, benestar social. Crec que tots estem d'acord. Per el que he sentit en una definició d'aquest tipus, es pot ampliar, es pot canviar, però al final de tots jo he fet una definició perquè ja ho deia aquí. I aquestes tres parts, que són el tema econòmic, l'entorn i el que és el benestar social, són tres pates d'una taula que no pot faltar ninguna. Si, com diu Marià, només estem en el tema econòmic, això no es diu sostenibilitat, això es diu sostenibilitat econòmica. Si estem només en medi ambient, doncs només és sostenibilitat del medi ambient. Necessitem una sostenibilitat total, el que realment es diu sostenibilitat, per aconseguir que això vagi bé. A Formentera, des dels anys 60, com deia en Pep, estava resistint l'embat que suposa el creixement poblacional i urbanístic, i a més dels turistes en temporada estival. I això és un tema que veig que no se n'ha parlat, i jo crec que és bastant interessant. S'ha parlat del turisme, que hi ha molt de turisme, que per supost és veritat, és una de les peces, però jo m'agradaria introduir-ne una altra, que és els mateixos residents a Silla. En 10 anys Formentera ha passat de 7.500 residents, crec que és l'últim recompte oficial que fa poc, crec que eren 13.000 i pico. En 10 anys hem duplicat la població resident a Formentera. La depuradora no funciona, va sobresaturada, no només en l'estiu. L'hospital va saturat no només en l'estiu. Hi ha moltes coses que fora de l'estiu seguim tenint problemes. No tot el problema igual és el turisme. Igual el que passa és que hi ha hagut molta gent que ha volgut venir a Formentera, que és legal per supost i no pots tancar a ningú, però igual aquesta turismofòbia que hi ha a vegades, igual ens centrem en això, i no només és això. Jo no dic que no sigui això, però a part, només als residents de Silla, el tema d'habitatge, que és molt remogut, a l'hivern no es troba habitatge a Formentera a preus bons i que es pugui fer. No és un problema del turisme només, és que hi ha molta gent, ja ho hem dit, ha duplicat quasi només en 10 anys, i tot això estan consumint els recursos de Silla també. No només el turisme en l'estiu, sinó també tota la gent que està en Silla estan consumint recursos durant tot l'any, i que igual és pitjor perquè no són 3 mesos, són 12 mesos. Simplement volia introduir una miqueta aquest tema. Des de sempre el poble de Formentera ha tingut clar quina ella volia deixar a les generacions futures, i si és possible millor del que l'havia rebut. No és casualitat que la imatge, la marca Formentera, com també ha dit Marià, perdó, que igual t'he escoltat, la marca Formentera és molt potent, però no és això, no és casualitat que sigui un referent i un èxit. Hi ha un seguit d'actuacions que s'han anat fent les últimes dècades, des dels anys 60-70, quan ha començat tot el tema de turisme, que han fet que sigui un èxit. Fetes sobretot per la població, les empreses, els polítics, i que, a veure com dir-ho, fora del que són les ideologies polítiques, jo crec que fa uns anys no era tan marcat, igual com a dia d'avui. A dia d'avui tot està molt polaritzat
amb idees polítiques i això crec que no ajuda, però era la necessitat del poble. El poble anaven els polítics i li deia el que volia que es fes i els polítics estaven a servei. No dic que no es faci ara, però ara hi ha molta interferència del que és ideologia política i en aquest sentit crec que això ho tindríem que intentar canviar. Clar, això, perdó. El resultat és fruit, entre d'altres, d'evitar les agressions urbanístiques que deia en Pep, Can Marroig i les Salines als anys 80, a no deixar fer un càmping de 1.000 places a Escamarí en els anys 90, a defensar el model de negoci familiar, crec que és molt important. Ara hem vist moltes empreses i molts de negocis que han vingut de fora i igual és part del que està provocant això d'aquí. Venen simplement amb una idea econòmica, perquè és negoci i llavors en van com volen, i això, els negocis familiars no hi pensen en això, pensen en el seu futur normalment. Jo crec que hauríem de recolzar una miqueta més. També tenim una normativa urbanística bastant restrictiva, el que dèiem, estàs PTI, i que igual s'hauria de revisar. N'estan totalment d'acord, han passat molts anys, han canviat moltes coses, unes de les coses simplement ha duplicat la població i segurament això du a haver de fer aquestes coses. Es va apostar per tenir un parc natural i reserves marines, a no voler créixer el port de la Sabina, a la creació del Consell per tenir major autonomia i poder de decisió a Formentera, apostar pel sector sanitari primari de la nostra illa, que jo no veig tan clar que estigui funcionant. Està funcionant